Aquesta setmana a Multicine Sucre et presentem la nova producció animada de DreamWorks, que després de pel·lícules com Shrek, Madagascar i Kung Fu Panda arriba a les nostres pantalles com Ensinistrar un drac, que la podràs veure tant en català com en castellà i en els formats 3D i 35 mm. Una pel·lícula basada en la novel·la de Cressida Cowell que de ben segur et farà treure un somriure. Estrena 26 de març. La història es basa en Hippo, un viking adolescent que viu en una illa on caçar dracs és una forma de viure. Hippo n'acaba d'encaixar del tot en la seva tribu, i el seu especial sentit de l'humor no sol ser ben acceptat per al cap de la tribu, que a més és el seu pare. Quan el seu entrenament amb els altres vikings ha de començar, Hippo veu l'oportunitat de demostrar al seu pare i a la tribu la seva vàlua. Però quan troba, i en definitiva es fa amic d'un drac ferit, la història es torna del revés i el que va començar com una prova per Hippo es convertirà en una oportunitat per canviar el futur de tota la tribu. No. Estàs sonant i m'encanta. De DreamWorks, com ensinistrar un drac. Cinema en català. Una història magnífica, ideal per passar una bona estona, que tant la podreu gaudir petits com grans. Recorda, pots comprar les teves entrades a la taquilla dels Multicine Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com.